Continuem. El Pati de la Misericòrdia acull l'edició 22a de la Setmana del Llibre en Català. Un envelat de 800 metres quadrats on 8 llibreries mallorquines es posen i venen novetats i clàssics per a totes les edats. La fira es va inaugurar divendres passat amb el pregó pronunciat per l'escriptora Lolita Bosch. Durant tota la setmana es realitzaran presentacions de llibres, sessions de contacontes i tallers per a infants. A l'any es publiquen 12.000 llibres en català. Des del Gremi de Llibreters afirmen que les lletres a la nostra llengua passen per un bon moment. Segueix sent un lloc de trobada de tots els qui realment estimen la literatura i la llengua del nostre país.